Ahir vaig anar a un restaurant i estava tot boníssim. Home, em podries convidar. Vaig pensar en tu. T'he portat el magret que va sobrar. Ui, que bé, nen, m'encanta el magret. No me'n dones les gràcies? Sí, te les donaré quan em portis la forquilla per cruspir-me. Té. Perquè aquí som gent de profit.